Incluso a Maradona. Alto cantando a Alex Franco, Maradona. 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 Maradona és de nou. Maradona, molt endarrerit, va a buscar. Es prepara per organitzar l'atac del Barça. Maradona. I si no, recordem el partit que el Barça va jugar davant l'Apolón, on va estar l'equip de... Maradona. Miguel, i per Maradona. Maradona. Se li ha escapat Víctor cap al punt de penal. Quini. Quini, gol del Maradona, gol del Maradona, anul·lat. Gol del Maradona, anul·lat. Gol del Maradona, anul·lat. Fora de joc. De que Marcos va jugar el passat dimecres representant a la selecció espanyola. Potser el seu cansanci, el seu esport. Maradona. Maradona. Continua bé, Maradona. Maradona. Ha refusat. Continua el joc per part de Víctor. Maradona. A tu. Maradona. Hem vist com una de les seves mans anava a parar dins de la seva butxaca. Maradona. Alex Sanko, Maradona. ...36 minuts de la primera part. Maradona. Maradona. Alonso per Maradona. Víctor. Alonso, molt actiu Alonso. Maradona, remata, parat el Víctor. Per Maradona, Víctor. Alonso per Maradona. Víctor. Maradona. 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 Gerardo. Maradona. Maradona, atenció. A punt està de poder atrapar el porter. Continua l'atac per part del Barça. Atilano. Maradona. Alex Sanko per Maradona. Maradona. De nou Gelo. Víctor, un altre cop jugant per Maradona. Víctor juga per Maradona. Remat del Maradona. Avantatge pel Barça. Maradona, massa llarg. Maradona, falta. Que temps? 20 minuts, solament. Maradona ha rematat. Gol! Gol de Maradona. Recupera el Barça. Maradona. El partit. Alex Sanko. Maradona. Un altre gol i estaríem ben tranquils. Alex Sanko ha refusat el porter Maté. Maradona. Continua el joc. És Maradona. Atenció. Maradona.